El mes de febrer, la família Guindolain va decidir cedir el seu fons documental familiar a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Aquest consta de 616 fotografies, la gran majoria en placa de vidre i altres tipus de documentació com cartes o programes d'activitats culturals d'Olot. El fons ens transporta des de l'Olot de finals del segle XIX fins a principis del segle XX, a l'esclatar la Guerra Civil. Potser el que nosaltres hem trobat més interessant al anar-ho coneixent és el fet de que els estiuejants, n'hem parlat molt sovint, aquest grup de persones de la burgesia barcelonina que acostumaven a venir a Olot sobre el mes de juliol i es quedaven fins després de les festes d'altura, eren un col·lectiu que, si ho recordeu, no fa massa parlàvem doncs, com en Peris de Vargas o en Joan Gamper van portar a Olot moltes coses, el tennis, el futbol. D'alguna manera, els barcelonins que venien aquí a Olot van portar doncs, les novetats del món d'aquell moment. Venien i doncs, feien com els estiuejants, no? Voltar, anar als mateixos aplecs, a les mateixes festes que anava amb la gent d'Olot, però, diguem-ne, amb una visió una mica diferent. El primer productor de les fotografies del fons va ser Jaume Bosch i Amat, descendent d'una família olotina que al segle XVII eren traginers, i finalment, a vols del 1862, van obrir una adoberia a Badalona. Des d'aquell moment, Olot per la família es va convertir en el seu destí d'estiu. La filla gran de Jaume Bosch i Amat es va casar amb Josep Maria Guindolain, unint així amb dues famílies. El seu fill, Jaume Guindolain Bosch, pare de la Pia i la Clara, va guardar el fons documental de les famílies durant anys, sense tancar mai el seu vincle amb Olot, que de fet era un lligam molt estret. També per part de la família Guindolain Rifà, qui avui cedeix el fons. Aquest lligam amb Olot ha estat estretíssim, no? I llavors, el fet de voler preservar aquest fons que vam trobar, perquè vam ser les primeres sorpreses, és a dir, el pare no ens n'havia parlat res d'aquest fons. Va ser la Pia i jo que vam agafar la caixa, vam baixar la caixa d'un altell i vam dir això. Tot això s'havia de preservar molt i, per tant, això ho teníem molt clar i que havia d'anar tot aquest fons en un arxiu. Tant ens va dir, no, els arxius, preservem tots els fons i després aquests fons es poden publicar i poden tothom consultar-ho. Aquesta és la primera vegada que Olot disposa de fotografies d'estiuejants de l'època a la ciutat, així com d'aquesta i de la seva cultura d'aleshores, fet que permetrà eixamplar i conèixer més profundament la seva memòria històrica.